Què és la tipografia? La paraula tipografia ve del grec typos, que significa cop o empremta, i grafo, que significa escriure. Per tant, podem dir que la tipografia és la tècnica de dissenyar les lletres. Una disciplina que estudia la representació gràfica de les lletres per a que el llenguatge escrit siga efectiu. Cada dia les tipografies són més presents a la nostra vida. Ens acompanyen en tot moment sense que siguem conscients. Estan als webs que visitem, a les nostres sèries preferides, al periòdic, al nostre mòbil, etc. Per això, és important conèixer les qualitats bàsiques de les tipografies. Així podrem escollir aquella que s'adapte millor a les nostres necessitats, ja que no és el mateix escollir una tipografia per a projectar una presentació en una aula que una tipografia per a ser llegida com un material imprès o en un dispositiu electrònic. Les tipografies es classifiquen en 4 grans grups. Tipografies amb serifs o romanes. Es caracteritza perquè té remats o serifs als extrems dels caràcters. Es sol emprar per a textos llargs i textos impresos, ja que els serifs ajuden a fer una línia imaginària baix el text que facilita molt la lectura al nostre ull. És percebuda com una tipografia seriosa, tradicional i respectable. Tipografies sense serifs, de pal sec o sans serif. No tenen serifs o remats a les terminacions dels seus traços. No hi ha contrasts. La seva modulació és vertical. Els seus vòrtexs són rectes i els seus traços uniformes. Aquest tipus de lletra és molt utilitzada per als textos en pantalla i per a textos amb dimensions menudes, com poden ser, per exemple, els peus de foto, ja que la seva lectura és molt agradable i, a més, ajuda a fer els textos més accessibles. Són tipografies que evoquen modernitat, minimalisme, neutralitat i seguretat. Tipografies manuscrites o cal·ligràfiques. Es caracteritzen per representar o imitar la cal·ligrafia manual. Les seues lletres es lliguen entre elles formant unes corbes molt pronunciades en els seus unions. Són molt agradables a la vista, però de vegades resulta molt difícil la seva lectura. És per això que s'han dissenyat per a ser adaptades com a titulars principals i no per a textos llargs. Tipografies decoratives o display. Dins de les tipografies decoratives entren totes aquelles tipografies que no tenen les característiques de les tipografies amb serifs, sense serifs i manuscrites. Són tipografies amb molta personalitat que transmeten moltes sensacions. Normalment aquestes es dissenyen específicament per a una marca o per a un esdeveniment. No es recomana el seu ús en paràgrafs de text. Ara que ja coneixem els grups de tipografies classificades per la seva forma, a continuació veurem què són les famílies tipogràfiques. Una família tipogràfica és el conjunt de caràcters que tenen les mateixes característiques tant en la seva estructura com en el seu estil. Els membres d'una família tipogràfica s'assemblen entre ells, però al mateix temps també tenen singularitats pròpies, com poden ser variacions de pes, ample o inclinació, que anomenem variables tipogràfiques. Aquestes variables tipogràfiques poden ser de pes, que afecta directament al traç dels caràcters, modificant-se la relació entre l'amplada del traç i l'espai buit que queda dins de cada signe tipogràfic. D'ample, afecta a l'estructura dels caràcters, fa referència a la modificació de l'amplada d'una lletra. D'inclinació, modifica l'eix dels caràcters. Dins d'aquesta variable d'inclinació hi ha 2 tipus. Obliqües, tenen la mateixa morfologia que la tipografia regular, però tenen l'eix inclinat, i tàliques. A banda de tindre inclinació, es caracteritzen bàsicament perquè tenen una forma pròpia. Versaletes. Són alfabets amb estructures de majúscules, però mantenen l'altura dels signes de caixa baixa. Ens poden resultar de molta utilitat si necessitem que en un bloc de text hi hagin paraules en majúscula i no volem generar irregularitats en el text. I sabent tot això, com ho fem per a escollir la tipografia més adient per als nostres recursos educatius? Escollir tipografies moltes vegades es pot convertir en un problema, ja que a banda de decidir quines tipografies anem a utilitzar i amb quin criteri les hem triat, hem de sumar-li que la combinació d'aquestes ha de ser harmònica. A continuació, donem una sèrie de recomanacions que seran de gran ajuda per a combinar tipografies. Buscar el contrast i solament ressaltar allò important. Per exemple,
En el cos del text, si s'ha d'utilitzar una negreta, s'ha d'escollir una que es note. És preferible utilitzar una mateixa tipografia i jugar amb els pesos que combinar tipografies molt paregudes amb diferents pesos i formes. No combinar romanes al mateix nivell. Si es volen utilitzar aquestes tipografies, es recomana utilitzar una font al títol i una altra al cos del text. Una bona combinació podria ser una tipografia romana amb una de pal sec. No combinar lletres decoratives i cal·ligràfiques. En cas de necessitar usar aquest tipus de lletra, és recomanable fer-ho en títols, combinant-la amb fonts més tranquil·les. Una vegada ja hem escollit la tipografia o tipografies que anem a utilitzar a la nostra presentació o recurs educatiu, hem d'establir amb quins criteris les anem a utilitzar. La tipografia ha de ser sans serif per a facilitar la seva lectura en pantalla a tot el vostre alumnat. Els títols han de tindre com a mínim una mida de 44 punts. El cos de text ha de tindre un interlineat d'1,5 punts i ha d'estar justificat a l'esquerra, ja que si es justifica a ambdós costats, es formen espais en blanc en el text que dificulten la seva lectura. Altura de text. Per a les presentacions que s'utilitzaran com a material educatiu per l'alumnat, haurà de tindre una altura mínima de 18 punts. Per a les presentacions amb orador, l'altura del text haurà d'estar entre els 24 i 34 punts. I per a finalitzar, recordeu, buscar una tipografia que tinga tots els caràcters i característiques que necessites. Es poden utilitzar un parell de tipografies i, si fora necessari, un màxim de 3. L'excés de tipografies genera caos i molt de soroll visual. Es pot aconseguir contrast tan sols jugant amb les variacions dels pesos, de les fonts, mides, etc.